Que había molta... Jo, països ara no... Era molt bonic. Preciós. México. Però aquests països no hi ha gaire seguretat, ara països sud-americans... A Metge, a la plaça Garibaldi, Jo no hi anava, la meva tia no hi a escoltar el mariachi. Si parlem de trobar, jo no estic al tant de les La coses. meva filla va anar. Había mucho peligro. La meva filla i va anar. Yo, donde hay miseria, no tengo no tinc ganes de I no tinc seguretat, que no hay seguretat, no tinc seguretat. no hay seguretat. En canvi vas per Europa i et sents segur i com. Molt perill. No. Jo no tinc seguretat. Qui més va vida? De vida. Qui més? Jo no. La Victòria si has de començar per una capital, vés a París. A París. Vas a ir a ver Torre Eiffel y la... ¿cómo se llama el paseo ese? Doncs mira, agafes l'AVE, et poses en una torre. Una torre.